El aioli... Mentira, tío, que no està fet per aioli, coño. El aioli te l'hechiza tu, no? Com ja sabeu, estem duent-los el sopar a la Fumi en els seus concerts. Així que avui mos han clavat en uno i anem a preguntar-los què solen esmorzar. Ale, anem. Volem saber què esmorza la gent de la Fumiga. Jo, personalment, que sóc d'Ontinyent, jo si pot ser un bocadillo de llonganissa d'Ontinyent en una tortilleta a la francesa i el pan tomata, mel. Això és anar a guanyar. Tortilla de queradilla, llonganissa i formatge. Això sempre. Unes olivetes, uns cacauets, un salat i una cerveseta. Això precís. Quin és aquest bocata que a tu t'agrada esmorzar-te? A mi el que més m'agrada són les musafes. Clàssic, eh? Un clàssic. Mig bocadillet de tortilla en formatge, pernil i el pan tomata. Un bon xivito, la seva ensalaeta i tot. A mi m'agrada amb llonganissa, amb truita i amb pimentó. Mig bocadillet de tortilla de ceba, en llonganissa i un poc d'aioli. Ojo! Arma a ti, tío. Si no, no. Vamos, Que cava la panxeta bé, no repetir ni res. Sempre ternera? No, ternera en tot, Tu dime un color i jo te dic l'ingredient. En groc, Mango i ternera boníssim, eh? Li ficaré un poc de picadillo, jo crec. la mecedora se la guarda. Bocadillo de tortilla de creïlles, formatget, una base de tomaqueta ratllada i llonganisses. Espectacular. Te diré el mateix que veteta sense tomàquet restregar. Però, si vaig a la mecedora, me demano un joserillo i un pla de braves que estan de I el torrezno, primo, el torrezno. Torrendo. Si n'hi haguera per almorzar també m'he minxat un torrendo, Fígate, en ceba caramelizada, formatge de cabra i mostassa. Diré el de sèpia, que això no l'ha dit ningú. Bocadillet de sepia, ojo, novetat. La mecedora. Mecedora.